Una que diu, però és que som conscients del cost que té ser espanyols i tot això que ha passat de sanitat, de rodalies, tot això està explicat aquí que està tancat el 30 de novembre. Primer parlo de les grans xifres. Les grans xifres són aquelles xifres que quan ens les diuen ens parlen de 16.000, 20.000, 25.000 milions d'euros. No sabem què és això i tots al final acabem pensant aquestes són les xifres que quan fan el pressupost es barallen els de Madrid amb els d'aquí, però això què representa? Per tant, parlarem de les grans xifres perquè les hem de conèixer. Sí. Hi ha un concepte que l'hem de tenir tots clar, que és aquells diners que enviem a Madrid i que no tornen mai més. Això, els economistes n'hi han dit dèficit fiscal. És una paraula que no saps massa què vol dir, però això vol dir aquells diners que marxen i mai més tornen i s'esfumen per Catalunya. Què enviem, què us retornem? Doncs es va fer amb un grup d'economistes que no només eren catalans, també n'hi havia nomenats pel govern. I es va arribar amb dades de 2005 cap al 2011, el 2009, es va determinar que era de 16.000 milions. I aquest import, més o menys, cada any era al voltant del 8,1% del nostre producte interior brut que marxava i no tornava. Aquella senyora, Natàlia Mas, ho va calcular per l'any 21 a l'any 23 i eren 22.000 milions. Quin percentatge del producte interior brut representa això? Un 9,6, un 9,8, depèn, va calcular 2 anys. És a dir, quasi el 10%. O sigui, sé que està entre una cosa i l'altra, però perquè ningú em digui exagerat, per tots els càlculs que després us ensenyaré, he fet servir el més prudent, perquè ningú digui que estem exagerant. Per tant, estem entre 25.500 i 30.000, que si ho passem a dies, en un dia són 70 milions o 83, entre 70 i 83. I cada hora són 3 milions d'euros, o 3,6. Jo sempre faig servir la més petita, la més prudent. 25.500 milions anuals, 70 milions diaris, 3 milions cada hora.